Hola, bon dia, com esteu? Jo estic molt contenta perquè ja us he vist a molts passejant pel carrer amb els pares i les mares. Tinc moltes ganes que ens retrobem a l'escoleta, però mentrestant ens haurem de conformar. Ara, perquè no se'ns oblidin, cantarem les cançonetes de les rutines. Acompanyeu-me. Bon dia, bon dia. Bon dia de matí, la lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia, bon dia, bon dia a tothom. El gall ha cantat i el dia ha començat. Molt bé! Ara cantarem la dels dies de la setmana, per recordar quin dia és avui. Se'n recordeu? Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, set són els dies de la setmana. Fins que passe tot, ens quedem a casa. Molt bé. Sabeu dir-me quin dia és avui? Avui és dimecres. Molt bé. Sabeu què? Que quasi totes les dies quan eix a passejar trobi per terra alguna marieta. I m'ha vingut al cap la cançó de la marieta. I en honor a la marieta que ens va fer Evelina, ara us la cantaré. Marieta, vola i vola, tu que portes camisola, si m'ensenyes el camí del cel, duré pa i mel. I pa i mel és el que va posar la mare de la Caputxeta dins d'una cistelleta per portar-li a la seva iaia, que estava malalteta i vivia a l'altre costat del bosc. La Caputxeta anava pel camí i anava amb un de compte de no eixir-se del camí. De sobte, de darrere d'un arbre, va eixir un llop. I li va preguntar: on vas, xiqueta? La xiqueta, la Caputxeta, li va contestar: vaig a casa de la meva iaia que està malalteta. I jo li va dir: i com en diuen? En diuen Caputxeta perquè sempre porta esta caputxeta rogeta en el cap. El llop li va dir: i on viu la teua iaia? Viu a l'altre costat del bosc. El llop li va dir: vols que fem una cursa a veure qui arriba abans? La Caputxeta va dir: d'acord. El llop era molt astut i corria més que la Caputxeta. Se'n va anar per un altre camí i va arribar abans que la Caputxeta a casa de la iaia. Quan va arribar, va tocar a la porta. Toc, toc. La iaia des de dins va contestar: qui és? El llop va canviar la veu i va dir: sóc la Caputxeta. I la iaia va contestar: passa, que la porta està oberta. El llop va entrar i la iaia, quan el va veure, d'un sol, d'un sol, d'un bot, va pegar un bot tan gran que es va tancar des de l'armari corrent perquè no se la menjara. El llop, que era molt astut, es va posar un pijama de l'abuela i es va clavar al llit com si fos l'abuela. Al cap d'un ratet va vindre la Caputxeta, va arribar la Caputxeta. Toc, toc! De dins de la casa es va sentir una veu: qui és? El llop canviava la seva veu: sóc jo, la Caputxeta, iaia. El llop va dir: passa, que la porta està oberta. La Caputxeta va entrar i en veure aquelles orelles tan grans va dir: iaia, que orelles més grans
tens? I la iaia li va contestar, i jo li va contestar, són per escoltar-te millor. La caputxeta li va preguntar, iaia, però què ulls més grans tens? Són per a veure't millor. La xiqueta li va preguntar, iaia, però què boca més gran tens? I el llop li va contestar, és per a menjar-te millor. La caputxeta va començar a cridar i a fer molt de soroll. Okay.